En primer lloc, escolliu d'entre moltes opcions, investigueu una miqueta i la que agafeu que sigui d'acord amb els vostres gustos i amb el vostre pressupost. En segon lloc, molt important, la publicitat és vinculant, per tant, guardeu tota la publicitat, anuncis, fulletons, vídeos, etc. Vigileu molt i llegiu el contracte abans. I, a més, guardeu totes les factures i justificants de pagament. El que heu de fer també és mirar quins mitjans de pagament teniu al vostre abast. Transferència, targeta de crèdit, targeta de dèbit, en efectiu, amb el que vosaltres us sentiu més còmodes. Així mateix, és molt important que escolliu un establiment o un viatge que us permeti la cancel·lació gratuïta per si teniu qualsevol incident. I, si podeu, escolliu un establiment o una agència que estigui adherida al sistema arbitral de consum. És un plus de garantia per a les persones consumidores.